Hola, molt bona vesprada. Parlem de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer. I per què? Perquè ja s'acosta el Dia Mundial de l'Alzheimer. I a motiu d'aquesta diada hi haurà diferents activitats que es desenvoluparan a la ciutat de Gandia i en altres punts de la comarca de la mà de l'Associació de Familiars d'Alzheimer de la Safor. Per exemple, el pròxim dia 20 tindrà lloc la tradicional telemarató solidària de l'Alzheimer en directe, ací, a Telesafor, a partir de les 6 de la vesprada d'aquest pròxim dia 20. Però hi ha moltes més activitats i volem repassar-les amb algunes de les màximes responsables de l'Associació de Familiars d'Alzheimer de l'Safor. Així és que, si els interessa este caràcter solidari, ja saben, ens acompanyen ací, al magazín de Telesafor. Ja ho saben, avui anem a parlar de qüestions relacionades amb la malaltia de l'Alzheimer, més concretament del que és la lluita, la solidaritat amb totes les persones, malalts, familiars i professionals que estan involucrats en atendre els malalts i en la lluita per investigar contra l'Alzheimer. Parlem d'aquesta qüestió i ho fem a les persones que ja els presente. Amb nosaltres la presidenta de l'Associació de Familiars d'Alzheimer de la Safor, Rosa Genís. Rosa, molt bona vesprada. I també ens acompanya Maria Àngeles Durà com a secretària de la Junta Directiva de l'Associació Familiars d'Alzheimer de la Safor. Molt bona vesprada. Bueno, gràcies a les dues per acompanyar-nos. Així tenim el cartell d'esta 18a edició de la Telemarató Solidària a favor de l'Alzheimer. És una de les activitats que ens ocupa en esta xerradeta que encetem ara mateixa. Tindrà lloc el pròxim dia 20 en el centre comercial La Vital. Una telemarató que, com és sent habitual, Rosa, en directe. En directe, en directe. Anime a que tota la gent, el públic que vulga veure-nos, allí estarem, en el centre del centre comercial, i totes les activitats i totes les actuacions que n'hi ha podran veure-ho en directe. Anirem informant a la gent a partir de les 6 de la vesprada quan comença tot el jaleo. I esta és una de les moltes activitats que hi ha al voltant del Dia Mundial de l'Alzheimer, que anirem ara repassant amb detall, però abans volem fer menció a una campanya de la qual ja vam parlar, que es diu Fent Pinya, que avui, bueno, fins a demà ja de temps, comenteu-me aquesta campanya per a recordar a la gent que fins a demà pot encara participar. Sí, igual que vam fer en anteriors vegades, els abraços per la memòria, enguany la campanya és Fent Pinya. Es representa fent una fotografia en què n'hi ha un grup de persones, sobretot pues, 5 o a partir de 5 persones, en què s'agarren de les mans, en les mans alçades, i la foto es fa en una vista, com si diguem, aèria, o bé el fotògraf en un dalt d'una caïlla, que l'agafa des de dalt, mirant a la càmera, i simbolitza, pues, entre tots, tirem endavant. Clar, perquè és important, perquè a més, diem que demà finalitza aquesta campanya que està en marxa des del passat dia 10 de juliol. Com ha estat la resposta fins a un dia pendent de que finalitzi? La resposta de la gent. Molt bé. Hem rebut multitud de fotografies en la pàgina, en l'email de l'associació, tant familiars com gent que col·labora amb nosaltres. S'han volcat, la veritat que molt bé. Va quedar un vídeo preciós, en la recopilació de totes les fotografies. I anirem emetint-les en el programa que fem amb vosaltres el dia 20. En la telemarató. En la telemarató. Perquè, clar, quin és l'objectiu d'esta campanya? Què és el que es pretén? El que es pretén és sensibilitzar al públic sobre la enfermetat, que conega la enfermetat, que participe, que vega que necessitem grup, que necessitem entre tots aunar esforços per poder donar-los una vida millor a les persones en aquesta situació. És el significat de fer pinya. Clar, perquè estem parlant de que tot suport és necessari quan estem parlant de l'Alzheimer, perquè vosaltres ja ho recordeu en la nota de premsa que emetiu a motiu d'esta campanya de Fent Pinya, que l'Organització Mundial de la Salut va declarar la demència com una prioritat de salut pública, però ja no sols a la Comunitat Valenciana, sinó a la resta de l'estat espanyol, no existeix una política d'Alzheimer que previnga una situació en el futur
que pot ser molt greu aquesta situació de futur. Exactament. Sí, sí, perquè va duplicant-se, els casos van duplicant-se i per això és tan important lo del el tema de la conscienciació a tots els nivells. De fet, pues, ahir vull remarcar pues, que el dia del manifest, que sempre estem manifestant, fem un dia en tota la programació, tenim un dia que fem el manifest, sí. Pues, enguany a nivell estatal s'ha triat el lema Alzheimer, consciència social. Val? I això què significa? Pues que ha sigut el tema del xip per CEAF a nivell nacional i nosaltres en la federació, que estem des de la federació, que som 37 AFES en la Comunitat Valenciana, 37. Ens hem adherit a aquest lema també. Significa, pues, què volem aconseguir? En primer lloc, reivindicar que la gent tingui la consciència de que n'hi ha que per garantir una adequada abordatge integral de l'Alzheimer, que a més combatir els efectes que produeixen en un binomio tant el familiar com el malalt, val? Que és el problema sociocultural. Després, en segon lloc, apoyar i sustentar qualsevol acció o medida que puga llançar o una evidència contrastable al temps, exigir un major compromís en la ciència, tant en la biomèdica com en la social i la sociosanitària. És a dir, que està implicat tot el món. Entonces, el tema de guany és la conscienciació social. Sí. El tema va per ahí. I aquesta lectura que acabes de comentar, Rosa, és la lectura de manifest i una globotà que tindrà lloc també. Diem que serà el pròxim dia 19 en la plaça de l'Ajuntament de Gandia a migdia, a les 12 del migdia, aquesta lectura del manifest. Perquè l'endemà, dia 20, com estem dient, serà la telemarató de l'Alzheimer, que oferirem en directe per Telesafor. Es tracta de fer una jornada per a això, mostrar el que és la malaltia de l'Alzheimer, en diferents entrevistes, parlar de l'Alzheimer i arreplegar donacions. Efectivament, n'hi ha empreses que col·laboren. Nosaltres som una entitat d'utilitat pública, significa que les empreses que fan la seva aportació, els particulars, sempre tenen desgravació fiscal, perquè tenim la titularitat de ser d'utilitat pública, ells es desgraven i a nosaltres ens ajuden. Sí. I també la gent és consciència. La veritat és que Gandia, de fet, ja estem en la 18a de la marató, és a dir, estem ahí perquè la gent... Sí? 18. Perquè la gent respon, estem convençuts, sí, de que la Safor és solidària i ens ho està demostrant dia a dia. Efectivament, i el que comenta és són ja 18 anys que la societat, la ciutadania de la Safor va demostrant aquesta solidaritat en aquesta telemarató d'Alzheimer en directe per Telesafor. 18 anys, això significa que la gent sempre està al costat i quan arriba el moment és solidària. Important, el dia 20, el pròxim dia 20, dijous, aquesta 18a edició de la telemarató d'Alzheimer, així en directe, Telesafor, des del Centre Comercial Vital, serà, no?, l'espai, sí, sí, sí. A partir de les 6, més o menys, de la vesprada, i serà en vora 3 horetes, no?, o el que dure. Mentre vagin trucant, nosaltres estarem allí. Clar, mentre sona el telèfon, allà estarem en directe, fins que deixi de sonar. No pararem, perquè es tracta d'això de recaptar el major nombre, la major quantitat possible de diners per ajudar a la investigació, ja no només a la investigació de l'Alzheimer, sinó també a millorar aquesta atenció. Exacte, perquè sempre que parlem de l'Alzheimer, a mi m'agrada sempre destacar molt la part de la família, que és part fonamental, també els professionals són important, clau, sense els quals no seria possible aquesta atenció de qualitat, però la peça de la família, el paper de la família és fonamental. Som una associació de familiars, és a dir, el malalt no és el que està associat, són els familiars els que sofreixen un poc la més gran part de la malaltia, perquè el malalt, per desgràcia, va evolucionant, però el recolzament de la família és molt important, és un binomi que no es pot separar. Clar. Parlem d'activitats, parlem de festa al voltant de l'Alzheimer. Ens hem anat directament a la lectura del manifest dia 19, el dia abans de la telemarató de l'Alzheimer, que és el dia 20, però el dia 15
Ja hi ha festa. Sí, sí. El dia, començarem en bon peu, en festa. Comencem en festa. El dia 15 fem la festa trobada dels malalts i familiars, amics, allí cap tot el món, que la fem en el Parc de Sant Pere de Gandia, per la vesprada. N'hi ha una actuació dels usuaris dels tallers del que fan activitats que fan això, allí mos fan una xicoteta demostració. Actuen els cantants Cuqui i Bruno com a voluntàriament, tota la gent participa pues, en la mesura de forma que desinteressada. De forma desinteressada. I aquest dia pues, els familiars aporten coques dolces i salades i fem un concurs. És un dia festiu en el que participen totes les famílies, perquè clar, la família té prou en el problema que té i a voltes es queden relegats. Entonces, l'estar tots junts és donar-se suport uns als altres i compartir. És molt emotiu i compartir, és molt emotiu, pareix que no, però és un dia molt un poc especial per a nosaltres, perquè allí les famílies s'ajunten i estem com socialitzant el que és la malaltia. Sí. És compartir les penes i les alegries. Efectivament, no? Efectivament. Es tracta d'això. Però és un rato de molta alegria, és una vegada, és molt emocionant. Molt emocionant. Els usuaris disfruten molt de veure allí tota la família. Amics, una colla nets, sí. Fills, tot. I qui vulga, perquè les portes estan obertes. Ho hem dit, en el Parc Sant Pere, el pròxim dia 15, dissabte, un dissabte, a les 6 de la vesprada, què tenen que fer? Pues anar al Parc de Sant Pere, el dia 15. Després, el dilluns, dia 17, n'hi ha també... El dilluns també tenim activitats, però són a nivell tancat en el centre. Més intern. Sí. N'hi ha una teràpia, en guany tenim una cosa molt novedosa, que és una teràpia assistida en gossos per als usuaris del centre. Serà impartida per l'associació Iscana, que té molta experiència en l'estimulació en els animals, en els malalts, i llavors vindran. El dimarts es comencem ja les taules informatives, estarem en la casa de la Marquesa tot el dia, val? Per a donar informació. Allí pues, donem informació del que fem, on estem, la gent s'apropa, podran comprar loteria, tenim un calendari que ara després us comentarà també Maria una tradició. Sí. Després, i més taules informatives a l'endemà de la telemarató, el divendres dia 21, no? Claro. El dimecres està la Globotà, que ja hem parlat abans. Després la telemarató i el divendres també n'hi ha taules informatives que estarem també tot el dia en el carrer Major. També donant informació de tot el que fem, on estem, la gent, n'hi ha moltes voltes que la gent li costa assimilar que té la malaltia, perquè a vegades estan diagnosticats i fins que no se veuen molt apurats, però quan més normalitzat tinguem... Fer visible i normalitzar-ho. Fer visible i normalitzar-ho és molt important, perquè quan tantes es comences a treballar en el malalt, i en la família, perquè més també a les famílies no? També fem cursos de formació per als familiars, de contratar-los. Entonces, quan més normalitzat ho tinguin ells, millor estarà la família. Clar, perquè abans es comença a treballar i a voltes, pues, fins que no veuen el programa sempre mos passa, sempre que veuen la telemarató i entonces, allí com s'explicarà tot el que fem, els professionals on treballen, entonces dic, guai, pues vaig a veure, i venen, i clar, després em té la sorpresa de que no fa falta que s'esperen. Quan tantes diagnosticats estiguen, quan tantes vinguin, millor. Clar, donar aquest primer pas, quan abans millor. Pues, important, tindre molt en compte aquesta informació que poden adquirir en aquestes taules informatives, en aquest marc de la festa al voltant del Dia Mundial de l'Alzheimer, el dimarts dia 18 i el divendres dia 21, aquestes taules informatives, el dimarts dia 18 en el Passeig de Germanies, front a la Casa de la Marquesa, com acaba de comentar Rosa, i el divendres estaran en aquest mateix punt, bueno, al carrer Major de Gandia, davant de la farmàcia central, en el passeig Lluís Vives d'Oliva, al mercat del matí, i en el centre social, en el centre comercial, perdó, la Vital de Gandia, per la vesprada. Però, sobretot, important, aquest dia 20, dijous, telemarató d'Alzheimer solidari, una telemarató solidària en directe, ací, en Telesafor, a partir de les 6 de la vesprada. En comentàveu, calendari, que també un producte típic i que ja està esperant la gent
El teniu ja preparat? Comenta'm. Sí, ja està acabat, està ara en la impremta per emitir-se. Normalment fem la presentació el dia del telemarató, el presentem ja a tot el públic i el tenim ja a la venda el dia de les taules informatives, ja es pot adquirir. Val 5 euros, igual que sempre, que tots els anys. Enguany hem demanat la col·laboració del Parc de Bombers de Gandia. Va ser un dia lúdic perquè va emportar a diversos usuaris i estaven interactuant amb diversos bombers, ahir en el camió, fent-se fotos en el camió. En l'espai de feina, de treball dels bombers, allí, usuaris de l'associació. Va ser un dia molt bonic perquè ells ho van passar molt bé, la majoria no coneixia el parc de bombers, normal, sí. Estaven tots contents de veure que estaven fent-se les fotos en els nostres bombers i el parc de bombers ha portat però super, super bé amb nosaltres. I ha quedat un calendari molt emotiu, molt, molt entranyable, molt de col·laboració, molt bonic, molt bonic. Unes fotografies precioses. I es podrà comprar el mateix dia de, ja de les taules informatives a partir d'esta festa, a partir del dia... Sí, sí. Del dia que estem comentant, tot ja estarà preparat per a partir del dia 15. Exacte. Ja es podrà comprar ese calendari del pròxim any. Sí, el tornarem a presentar perquè ens veguem les fotos el dia del telemarató. Tornarem a parlar perquè la gent ho sàpiga. Sí, per nosaltres no serà, insistirem i recordarem, ja està, recordarem totes les vegades que siga precís. Suposo que encantades de veure que este projecte, perquè comentàvem abans, són de la telemarató, són 18 anys, però també no sols de la telemarató, sinó de la resta d'activitats, de la implicació, de la solidaritat de la gent. Suposo que això ompli de satisfacció, no?, als professionals que esteu en l'associació i als familiars. Molt, molt. Fa que bueno, que continuem. Que continuem, perquè jo ja fa molts anys que han faltat ma mare, que era la malalta, ja fa 12 anys. I bueno, vaig néixer en l'associació quan es va néixer i així estic, perquè si abans quan tenia més pressió la tenia ella, que la vaig tindre molt de temps en camà, 10 anys va estar pobreta en camà, al final va ser pues, dolent, però bueno, tota la meva experiència i tot el que ha pogut col·laborar, soc infermera, entonces pues, en els cursos de familiars pues, la part sanitària, la part de prevenció de la salut, això, igual que participen en els cursos de familiars, els neuròlegs que sempre han col·laborat molt de l'Hospital de Gandia, de l'hospital, pues, després pues, participen també pues, tots els professionals, els que treballen en l'AFA, com la treballadora social per veure recursos, la psicòloga per veure com tenen que tractar el malalt, la part de la malaltia, el neuròleg, i la part de prevenció de la salut i com manejar el malalt, pues això també, pues, cada un pues, donem el seu gran ideari. Clar, entre tots fan el treball. Però hem dit abans, quan començàvem, Maria Àngeles, el tema de fent pinya a la campanya, que queda un dia, fins a demà mateix a poder la gent enviar aquestes fotos que després també formen part d'esta... El dia 21, des de la federació, és quan elaboraran i es presentarà el vídeo, i entonces el penjaran en les xarxes i estarà la recopilació no sols de les AFOR, de les 37 AFES, fan un vídeo de totes les AFES i estarà penjat en la red, en la FEBAFA, la federació. Perquè la gent, per a fer-vos arribar la foto, recordem, pues, de que ser a través de Twitter... El més fàcil, com queda poc temps, podem fer-ho per WhatsApp, una foto per WhatsApp al telèfon que ara vos donarà. Sí, i mentre el diu Maria Àngeles, el posarem sobreimpressionat en la pantalla, el telèfon, per enviar. És el 675-57-4242 o a través d'e-mail info@afalasafor.net. Perfecte, doncs ahí queda aquesta informació per a que arriben les últimes ja imatges d'esta campanya, no? De fent pinya. Fent pinya, fent pinya, creixem junts. Enguany també el Congrés Autonòmic es celebra en Algemesí. Algemesí és típica la muixaranga. Sí. I d'ahir ha nascut la idea del fer pinya. Clar, fer una xicoteta torre, una xicoteta, no? La base. Almenys la base. Nosaltres la base. La base diu pinya. Ah, aquí estem. La base de la torre, que no estem demanant que ara en casa tots es comencen a pujar un damunt l'altre, no. Fer la base. La base és de pinya. I d'ahir ha nascut. Com enguany tenim el Congrés Autonòmic, es fa
I això és a finals de... El dia 6 d'octubre. D'octubre. O sigui, que aneu de cita en cita. Sí, no ho ha acabat encara, no tancar la paradeta en un lloc, ja tenim, ja tenim una altra. Efectivament, així és. De meravella, així ja dona gust. No res més, Rosa Genís, com a presidenta de l'Associació de Famílies d'Alzheimer de la Safor, moltes gràcies. Gràcies. Una vegada més, és un plaer sempre xerrar gràcies amb vosaltres. Gràcies a vosaltres perquè ens ajudeu a poder arribar a tots els raconets. Entre tots. I també Maria Ángeles Dura, com a secretària de la Junta Directiva de AFA Safor, moltes gràcies per acompanyar-nos. I enhorabona per la tasca que feu. I bueno, ens veiem abans o després, però el dia 20, sí o sí, ens veiem en Telesafor. Allí estarem. Moltes gràcies. Ja ho saben, en directe, el pròxim dia 20, aquesta telemarató solidària d'Alzheimer per ajudar a familiars, professionals, tota la gent que està involucrada en l'Associació de Familiars d'Alzheimer de la Safor. Tenen un ventall d'activitats que anirem recordant, però sobretot aquest dia 20, a partir de les 6 de la vesprada, en directe, ací a Telesafor, una vegada més, tot l'equip de Telesafor estarà recolzant a l'Associació de Famílies d'Alzheimer de la Safor amb motiu d'aquesta telemarató solidària emmarcada en el Dia Mundial contra l'Alzheimer, perquè cal continuar treballant, recaptar diners per a destinar-los a la investigació contra l'Alzheimer i també per a que les persones malaltes que pateixen Alzheimer tinguin un nivell de vida de qualitat per el temps que estan patint la malaltia. Per nostra part, no res més. Era el temps que volíem dedicar de magazín a Telesafor a aquestes qüestions al voltant de l'Associació de Famílies d'Alzheimer de la Safor. I posem el punt i final a aquest programa que és possible, ja ho saben, als nostres patrocinadors, com per exemple Financiera Immobiliària. Una immobiliària que sempre està al seu costat, estiga on estiga, en la muntanya, en la platja, en casa, en el televisor, en el mòbil, sempre està al seu abast. Perquè Financiera Immobiliària té la més ampla cartera immobiliària no sols de Gandia, sinó també de la resta de la Safor. I sempre recorden que parlar de Financiera Immobiliària és parlar de proximitat, de professionalitat i de confiança. Posem el punt i final. Demà més, ací, al magazín de Telesafor.